Aviam, silenci. Teniu allà el Sergi des del DF, que ens està sentint i ens està veient, així que el saludem tots. Hola, Sergi! El Sergi, pels que no ho sabeu, és el creador de tot això, és el que va crear la primera web de catalans a Dublín, que després ha evolucionat cap a catalans als diferents llocs on esteu tots pel món. I bueno, des de ja fa, em sembla, 6 anys, doncs és una tradició de trobar-se en algun lloc a Barcelona per les festes nadalenques, que és quan normalment la gent torna a casa, i així doncs ens podem trobar entre tots i conèixer-nos a tots, compartir experiències del món i bé, i fer bullir l'olla per explicar qui som i què fem i tot plegat, no? Llavors, aquest any hi ha algunes novetats, ja us ho vam escriure al mail. La primera és que el Sergi no hi és i m'ha tocat a mi fer el paperet aquest. Però bé, altres coses més interessants és el projecte de la panera, que com bé sabeu les webs aquestes tenen un cost, que si pagar dominis, servidors i totes aquestes coses que jo no sé com van, però els que saben informàtica sí, valen diners. Llavors, amablement i voluntàriament molts catalans i catalanes han portat aquí una sèrie de productes del món, els hem posat en aquesta panera. Hi ha participacions. Qui vulgui que li toqui aquesta panera amb tot de productes del món mundial, només ha de posar 3 euros i posarem el seu nom en aquesta caixa i després alguna mà innocent traurà un nom i li tocarà una panera que pesa un colló i que té molts productes. Ara en JC Joan Carles, oi? Joan Carles ens llegirà què és el que us pot tocar. Bé, falten dues coses que no han arribat a temps però que sé que les han enviat, que són unes espècies de Baltimore i unes conserves de Lisboa. Vale. Llavors bé, no han arribat però espero que arribin. El que li toqui, si arriben i està per aquí i li puc fer arribar, perquè jo encara estaré uns dies per aquí. La samarreta. I la samarreta. Hi ha una samarreta també, és veritat, que està pendent d'arribar. Una samarreta, molt bé. Bé, doncs el que hi ha aquí dins de la panera són una caixa de dàtils d'Argèlia, de Vitòria, del País Basc, n'hi ha una ampolla de xacolí, un formatge i una capsa de bombons. De Pontevedra, de Galícia, en Xavi va enviar 2 formatges, 100% vaca, va dir. De part meva he portat unes galetes de Venezuela. De Bolívia ens han enviat una petita artesania feta en fusta d'allà. Què més? De Taipei, uns pastissets de pinya. Molt bé. De Turquia, Estambul, un té de poma i un clauer de l'ull d'Alà. Què més? Unes ampolletes de tequila de Mèxic. Un licor xinès. Argoto! Es diu Argoto, boníssim. Argoto. I uns gots irlandesos que ens ha regalat el Pau. Crec que no m'ho veuré. El sorteig el deixarem obert perquè jo sé que hi ha gent que encara no ha participat, així que encara no el farem. Després de la xerrada veniu aquí, passeu per caixa i financeu el projecte. Que som catalans i saben qui sap. La pela. Vinga, va. A banda d'això us explicaré un parell de novetats més que hi ha de Catalans al Món i l'associació. Per primera vegada, Catalans al Món i catalans a tots aquests llocs on esteu ja no és només una web o una sèrie de webs, sinó que ara és també una associació. Catalans al Món ja existeix amb un NIF. Ja som una cosa oficial, amb uns objectius, la Generalitat. No només ens han acceptat com a associació com a tal, sinó que a més ens han donat uns calarons. Hombre! Increïble! És el que som institució. Òbviament, tenen ja moltes coses assignades que no tenen res a veure amb el gaudi del que faci el Sergi a Mèxic, sinó que, per exemple, un dels projectes que hi ha en futur és crear una aplicació pel mòbil on en lloc de posar-vos en contacte amb els catalans a través de l'email i de les webs, doncs podeu fer-ho a través dels mòbils, que és com funcionem avui en dia. I ja sé que es va tard, però bueno, no hi havia molt bé!
Generalitat ens dona una mica d'ajuda, doncs ens hi posarem. I llavors espero que l'any que ve el Sergi, no jo, us pugui explicar que això ha tirat endavant, us pugui parlar ja a través de l'aplicació per mòbil i tot plegat, i bé, i esperem també que la Generalitat renovi aquest suport i aquesta gratitud. Una altra de les coses que ens estem ficant com a associació és, amb el tema de la consulta, hi ha molts catalans que estan arreu del món que estan molt preocupats per com podran votar, si és que podran votar. Llavors, doncs, amb la federació, a veure com es diu allò, la Federació d'Entitats Catalanes del Món, o alguna cosa, o de casals catalans de l'exterior, com es diu algú? Com es diu ben bé? Això, com es diu ben bé? Federació Internacional d'Entitats Catalanes o alguna cosa així. Bé, doncs, també tenim una pota ficada per allà, doncs, perquè molta gent això està preocupada per com podran votar i tot plegat, i hi ha una reunió el dia 28 on es parlarà d'aquest tema i segurament d'aquí poc sereu informats de... De desembre! No, però em sembla que també és 2 dies, perquè el dia 28 potser anem i no és ningú. Em sembla que ho han votat en 2 dies per si a casa aquell dia hi ha molta gent que falla. Però vaja. Molt bé, una pregunta. Aquí hi ha una pregunta. Preguntes? Els catalans de Madrid estem molt preocupats perquè l'Estat ens obliga a empadronar-nos, llavors no podrem votar. Ho sé, Si us empadroneu a Portugal podeu votar, però si empadronem a Madrid ja no podem votar. Jo he canviat d'empadronament, m'he tornat a empadronar. No, sí, ara el que falta per veure és que si els empadronats a Catalunya també podem votar. Cert. És veritat. No, jo no tinc la resposta ni molt menys, però sé que un dels problemes... A veure, el problema dels catalans a fora, i dic ja fora del que ara mateix és l'Estat, és un problema, i la solució seria, de moment la que s'ha plantejat és el padró, però clar, el que dius tu és que amb el padró català, els catalans que estan, doncs, per exemple, a Vitòria o per exemple a Madrid, no estaríeu, no? Com es farà això? No sóc la Joana Ortega, tot i que abans tenia el cabell llarg. Teòricament el comprovem encara ho saben, perquè No, ho ha preguntat. em consta que s'està treballant en això, segurament a la reunió aquesta que hi ha s'avançarà en el tema. Ara jo mateix no us puc donar la resposta perquè, pobre de mi, no tinc ni idea. Però estàs en càrrec. Què? Estàs en càrrec, no tens que saber. No, jo ja fa 5 dies estava a la Xina, pobre de mi. Literalment, no? Literalment. I no sé com funcionen aquestes coses, però ja et dic, una de les coses que l'associació farà és estar al dia d'aquestes coses i informar-vos a través de les webs i dels emails. Així que bé, ostres, el Sergi se n'ha anat. Sergi, ets? Quin Darvell és més complet. Ja torna sense mà, o no? Hi és? Ah, no soc jo, hòstia, hola. Llibres que anaven donant voltes pel món. Algú té algun d'aquests llibres que van donant voltes pel món? Tu en tens un? Val. Llibres que van donant voltes pel món i que teòricament s'han de passar a altra gent. A part de tu, algun... Però del mateix continent. Sí. Vale, només en tenim un, no? Localitzat un. I està aquí? No, està... Està allà, vale, doncs m'han dit que el passis. Ja, però el que està més a la vora meu està a 3.000 quilòmetres. Envieu per correu. Doncs sí, No, però explica què són aquests llibres, que hi ha molta gent nova aquest any. hi ha un projecte que Aviam, silenci! va començar l'any passat, que eren 5 llibres que anaven corrent, teòricament, pels continents i que cada una de les persones en va agafar un i escrivia alguna cosa, i teòricament quan anava a algun altre país o coneixia algú altre o l'enviava, doncs una altra persona seguia escrivint, i era un llibre que s'havia de fer i construir entre els catalans que estaven donant voltes pels diferents continents. M'ha dit el Sergi que s'han de moure aquests llibres perquè es veu que no s'han mogut gaire. I hasta el... Està al Brasil, està al Brasil. Està la cara de bronca. Doncs això, aquests llibres s'estan... Teòricament s'estan donant voltes i si no, doncs en donaran. Doncs bé, no sé, jo diria que ja està. Jo ja he fet el discurset en nom del Sergi. El sorteig segueix obert. Si teniu alguna consulta, alguna pregunta, la consulta el dia 9. Una consulta? Sí. Jo intentaré respondre només una de les preguntes, no 2 respostes o una pregunta amb 2 solucions, però vaja, igualment. Digues. Aquesta aplicació web serà així tipus localitzador. ¿A 500 metros tienes un catalán? Això estaria bé, És una bona pregunta.
És una bona pregunta. Aquesta aplicació em consta que ja existeix, una aplicació semblant, però no Semblant. No està català. Sí, no crec que sigui d'aquest tipus, sinó serà una manera de tenir tot el que hi ha a les web, però al mòbil. Fins i tot es puguin crear. Sí, no sé si estarà o no, però no serà només això si es caigués aquesta funció. Proposar-ho que facin això. Es podrà fer, però ja et dic, serà bastant més que això si es caigués. Constarà en acte perquè ja és una de les coses que preocupen a segons quins llocs que els catalans realment costen de trobar. És una de les coses que es pot introduir. Doncs molt bé, gràcies a tots per venir, en nom del Sergi, en nom de Catalans del Món, i visca la terra! Bueno, va, la mai no sent. Qui falta per comprar, va? Qui falta per comprar, va? Que s'estirin una miqueta. Ha arribat el moment de fer el sorteig. I a veure, perquè no hi hagi mans involucrades, aquesta senyora cambrera, si no... No puc, me'n tinc que anar. No, només agafar. Un de bo, eh? Remena. El meu. Aquest no! El meu. Vinga. Bé. 5.500... I la panera del món mundial se'n va a... Òscar, caus tu? Oli! Vinga, txan. Edu Almacén! S'ha de dir que havia participat en moltes participacions i s'ho mereixia. Apa, vine, xato, vine. No. Cap allà, home. Sí, que més un colló, eh? Estás ven aquí y no estás ven aquí poses en plan. Oye,